Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. La campanya de recollida d'aliments per al rebost ha obtingut un nou rècord i ha assolit les 40 tones en els dos dies que s'ha fet, aquest divendres i també dissabte. El darrer cop que es va fer una recollida similar es van recaptar 38 tones. Encara s'està a l'espera de sumar-hi alguna donació més. El recinte firal ha estat el lloc on s'han guardat fins ara tots els aliments. S'espera que amb la quantitat recollida en aquests dos dies permeti garantir les cistelles fins al mes d'octubre d'aquest 2014. Ampliem detalls després de conèixer la resta de l'actualitat al més destacat d'aquest dilluns. Ho fem en el següent sumari. Els candidats a cap gros de l'any han defensat la seva candidatura a la plaça Vella aquest dissabte al vespre. A la festa han desfilat un per un presentats pel periodista Xavi Coral. Aquest dissabte ha tingut lloc la 6a edició del torneig Hoquei Solidari, una iniciativa dels 4 clubs d'hoquei de la ciutat, Agara, Atlètic, Club Deportiu Terrassa i Natació Línia 22, per finançar projectes d'entitats d'àmbit local. Castellers i Minyons s'han sumat diumenge a l'acció Catalans Want to Vote. Més de 5.000 persones han aixecat castells simultàniament en 8 capitals europees per internacionalitzar el procés sobiranista. Doncs bé, satisfacció inicial entre els voluntaris que aquest divendres i dissabte han participat en el recapte de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost. La participació solidària dels ciutadans ha fet que s'hagi aconseguit batre un nou rècord amb 40 tones d'aliment, superant la quantitat de l'edició anterior. La campanya de recollida d'aliments per al rebost ha registrat un nou rècord i ha arribat a la xifra de 40 tones en dos dies, a l'espera de sumar-hi encara alguna donació més. El darrer cop que es va fer una recollida similar es van recaptar 38 tones. Aquest cop han omplert 140 banyeres d'aliments gràcies als 25 punts de recollida a establiments d'arreu de la ciutat. Es busca garantir l'estoc dels productes que reparteix el Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa i, d'aquesta manera, desestacionalitzar les campanyes de donatius que sempre es centren pels vols de Nadal. En aquesta ocasió s'ha demanat, sobretot, tonyina o sardina en llauna, cacau soluble, cereals d'esmorzar, oli, farina, galetes i llet per a nadons. El recinte firal ha estat el lloc on s'han guardat fins ara tots els aliments. Després vindrà la classificació d'aliments, que això es farà a partir del dimecres, i classificar tots els aliments un per un, i una vegada classificats, portats al rebost, i allà és on se fa la distribució, diguéssim, a les persones que en demanden, que tenen la demanda, sempre a través de serveis socials de l'Ajuntament, en funció del tipus de família que són, quan són, si hi ha nens, i en funció de tot això se'ls dona un tipus d'aliments, o diguéssim, més aliments, més quantitat, menys, en funció de la família, també. Els voluntaris han destacat la importància de col·laborar en una iniciativa així i han acabat dues jornades de recollida amb un agraïment i un desig de cara a l'any que ve. Agrair a tot el personal la col·laboració que han prestat per aquesta operació. Estem molt contents i que més voldríem que l'any que ve no fos necessari fer-la, però aquí estarem si és necessari. S'espera que la quantitat recollida en aquests dos dies permeti garantir les cistelles fins al mes d'octubre d'aquest 2014. Canviem de tema. Quan encara falta un mes per la Festa Major de Terrassa, aquest dissabte la plaça Vella ha servit com a escenari perquè els candidats a cap gros de l'any hagin defensat la seva candidatura, bé sigui ballant, cantant o fent riure a la gent. Els escollits pel Casinet de l'Espardenya s'han fet veure i notar. Els candidats a Capgròs 2014 han fet gala de la seva trajectòria per fer campanya i aconseguir els darrers vots presencials aquest dissabte al vespre. En la festa de presentació han desfilat un per un per la tarima de la plaça Vella, presentats pel periodista Xavi Coral. A un mes vista de l'inici de la Festa Major a la ciutat, els escollits pel Casinet de l'Espardenya han defensat la seva candidatura davant la ciutadania. D'uns d'una forma més original que d'altres, ja sigui cantant... L'any 82 es va fer una judesca... O fent riure la gent. Tots els arguments i els discursos són vàlids. Han estat candidats l'actriu Rosa Voladeres, el sociòleg Salvador Cardús, l'anarcosindicalista Just Casas, la cantant brasilera Luna Cohen, l'historiador Rafael Comas, l'activista cultural Joan Gómez, el músic Joan Martínez, el pare de Pere Navarro, Joaquim Navarro, el dinamitzador cultural Toni Solanes, la periodista Mariona Tomàs, el propietari del restaurant La Parada, Carlos Trujillo, i la impulsora
jurada de l'Ateneu Terrassenc, Rosa Maria Vives. Per la seva banda, el jurat del Carnestoltes 2014 està nominat per públic escarni. Per l'escultor cridat a fer el cap gros, Jordi Grau, tots els capdidats d'enguany tenen una característica especial. Ni fàcils ni difícils, a veure, tots tenen allò una cosa o una altra, no? Diferencial. Normalment sempre els que tenen més feina són els que porten ulleres. Perquè has de fer les ulleres, i depèn de quines ulleres porta, és més complicat o menys. La festa del Cap Gros s'ha completat amb les actuacions de diversos grups de cultura popular a la ciutat, a la plaça Vella. El guanyador i Cap Gros de l'any 2014 es donarà a conèixer el divendres de Festa Major. La Setmana del Medi Ambient, en la seva edició número 23, ja és història. El Parc de Vallparadís ha reunit aquest diumenge un bon grapat de ciutadans disposats a participar-hi. La iniciativa ha estat destinada als més petits, que han gaudit de diverses activitats lúdiques. La 23a Setmana del Medi Ambient s'ha tancat amb la festa de cloenda que ha tingut lloc, com cada any, al Parc de Vallparadís. El Torrent de les Bruixes ha plegat centenars de persones disposades a participar de les activitats organitzades. La iniciativa ha estat destinada, sobretot, i com acostuma a ser habitual, als més petits, que han gaudit de tallers, jocs i diversos espectacles. El Dia Mundial del Medi Ambient pretén impulsar la sensibilització i acció pel medi ambient arreu del món. Al llarg dels anys, aquesta celebració ha crescut fins a convertir-se en una plataforma global a la que participen persones de més de 100 països. Fer reflexionar la ciutadania de les problemàtiques mediambientals que tenim, que són molt importants a nivell global i a nivell local, però també per dir-los que hi ha alternativa i que part d'aquesta alternativa passa per la implicació de la ciutadania en fer les coses de manera diferent i reivindicar que les coses s'han de fer de manera diferent per conservar i preservar el medi ambient, que és irreparable i és insubstituïble. L'Associació per la Defensa i l'Estudi de la Natura, l'ADENC, ha organitzat paral·lelament la fira Activa't pel Medi Ambient 2014, que ha permès a entitats, empreses i col·lectius oferir productes, serveis i propostes per lluitar contra el canvi climàtic. El Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental i Ajuntaments de la Comarca han organitzat a les ciutats diversos tallers relacionats amb la cuina d'aprofitament, el reciclatge creatiu de les robes usades o una visita al Centre de Tractament de Residus, entre d'altres. La festa Refresca't a la Fira d'Estiu, organitzada per l'Eix Comercial de Sant Pere, va aplegar el passat divendres a nombrosos ciutadans pels voltants del mercat del barri. Una vintena de comerços i cafeteries van treure al carrer tot tipus de productes i la seva millor oferta en gastronomia. Diversos establiments van muntar la paradeta al carrer Ample, que es va tallar el trànsit entre els carrers Francesc Albans i Independència per facilitar el passeig i les compres. Els visitants van poder seguir la moda, veure la millor decoració, provar tot tipus de productes d'estètica amb ofertes i descomptes especials per a l'ocasió. D'altra banda, uns 6 locals del barri van oferir tot tipus de tapes o la possibilitat de prendre la primera copa de la nit. Amb el Refresca't a la Fira l'Estiu, l'Eix Comercial de Sant Pere va convidar els seus veïns i clients de sempre a una forma diferent de fer les compres i alhora donar-se a conèixer millor a la resta de la ciutat. Aquesta és la tercera edició d'una fira que el comerç de Sant Pere ha recuperat després d'un any de descans. I l'Associació de Comerciants L'Eix Terrassa Nord ha organitzat aquest dissabte la 12a edició de Comerç a cel obert. Durant tot el dia, des de les 10 del matí fins a les 10 de la nit, la Rambla de Francesc Macià i la plaça del 1er de maig han acollit l'activitat marcada per la presència de les botigues de la zona al carrer. El comerç a cel obert també ha comptat amb activitats infantils, concerts, una exhibició canina i espectacles de foc i tallers. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, ha assistit a la celebració del comerç a cel obert en aquest punt del barri de Sant Pere Nord. I marxem de nou cap al centre de la ciutat. La plaça Vella acollia aquest divendres la gravació d'un lip-dap per tal de commemorar el 150è aniversari de la botiga Milar Paloma del carrer Major número 12 de la nostra ciutat. Un lip-dap, o doblatge de llavis, és un vídeo musical realitzat per un grup de persones que sincronitza els seus llavis, gestos i moviments amb una cançó popular o qualsevol altre tipus de música. El lip-dap s'acostuma a gravar en una sola presa, és a dir, en un pla seqüència, on els participants fan playback mentre sona la música en un reproductor. D'aquesta manera, la botiga Milar Paloma vol celebrar un aniversari tan especial amb 150 anys de presència al centre de Terrassa.
L'escola Badruna torna els avis a les aules per fer matemàtiques amb els nets. Un total de 90 alumnes i una seixantena d'avis han participat en aquesta iniciativa que vol apropar la família a l'escola. Ho han fet amb el joc de l'oca, però adaptat per a l'ocasió. A l'escola Badruna han fet un pas més en l'aprenentatge de les matemàtiques i han volgut tancar el curs fent que els alumnes de primer d'ESO comparteixin els seus coneixements amb els avis. Fem activitats amb pares i tiets, però el tema dels avis estava com molt deixat de banda. Sí que és cert que a llarg d'infants, infantil i primària, es treballa molt amb els avis, venen, fan activitats conjuntes, però a secundària queden una mica apartats. I volíem tornar a introduir aquesta figura dels avis a les aules amb els nets o netes, que ara estan cursant secundària ja. Ho han fet amb el joc de l'oca, però adaptat per l'ocasió. A cada casella han hagut de respondre preguntes relacionades amb l'assignatura. És curiós, no?, perquè realment aporten coneixements uns als altres. Sí que la forma d'ensenyar matemàtiques és molt diferent, no?, d'ara, de quan era fa uns quants anys, però aporten coneixement tant uns com els altres. Sí que els avis ho miren amb un càlcul mental, cosa que als alumnes d'ara això els hi costa una mica més. I per tant es nodreixen uns als altres. Un total de 90 alumnes i una seixantena d'avis han participat en aquesta iniciativa que vol apropar la família a l'escola. Està bé perquè sobretot a ells els hi fa il·lusió i aprenen coses que fa molt que no recorden. Las matemáticas las tenía un poco atrás porque no fui al colegio, pero por eso les digo que ellos aprendan, que vale la pena. Alguns han quedat sorpresos del nivell que han demostrat els avis i han trobat molt gratificant l'experiència. Aquesta experiència, bueno, a mi m'agrada molt i mai havíem fet una classe amb avis i menys de mates. I m'agrada molt perquè així sabem els nivells que tenen els avis. Bueno, és cosa nova, mai havíem fet amb les nostres netes, en aquest cas, net, un tema d'aquests i és important. Que està bé, per passar-se una estoneta bé, per conèixer-nos i per veure una mica com funciona tot l'entorn. Altres participants han destacat el fet de compartir aquest moment a l'escola i amb la resta de companys. M'ha agradat fer una activitat així conjunta amb els avis i trobo que ha estat molt bé, divertida. Bueno, jo amb el net ja tenim bastanta relació i sí, sí, no vull dir que sigui un crac, però sap matemàtiques. En quant jo, doncs mira, a la tarda vam estar entrenant, vam estar mirant com anaven les matemàtiques i bueno, encara hem quedat una mica bé. Un cop superada la prova, els participants han rebut un diploma acreditatiu i han pogut esmorzar plegats amb la resta de la classe. El Casal Cívic Municipal de Canaurell ha estat el punt de trobada aquest divendres de la jornada de cooperació Amèrica Llatina davant de la crisi europea organitzada per la Unió Cultural Latinoamericana. La jornada ha inclòs una taula rodona sobre la cooperació empresarial com a oportunitat enfront de la crisi europea. La Unió Cultural Latinoamericana desenvolupa un treball sobre les oportunitats estratègiques per establir relacions internacionals recíproques i d'interès mutu, principalment entre Catalunya i Perú, amb l'objectiu que afavoreixi el desenvolupament de les ciutats d'origen i acollida. La regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Teresa Casals, ha assistit a aquesta jornada. Ya ha catalogado a Perú como el país más feliz. Perú es que esta última década, especialmente... Moment ja per la informació esportiva. Ja ho tenia molt complicat per accedir a les semifinals, però la selecció espanyola masculina d'hoquei herba s'ha quedat matemàticament sense opcions de lluitar per les medalles al Mundial. Dissabte, el combinat de Salva Indurain havia de derrotar Bèlgica per tenir alguna esperança en el darrer partit. Però Espanya no ha tingut cap tipus de possibilitat davant d'una selecció que ara per ara està per sobre de l'espanyola i que ha vençut per un clar 5-2. L'efectivitat en el penal córner ha estat clau, ja que Bèlgica ha marcat 4 dels 5 gols en aquesta jugada. El descans ja guanyava per 0-3 i dos gols més en el primer quart d'hora del segon temps deixaven Espanya fora de les semifinals. Els agarencs Edi Tubau i Santi Freixa han maquillat el marcador en els darrers minuts. L'equip d'Indurain, cinquè del seu grup, s'enfronta avui dilluns amb Malàisia, amb l'objectiu de lluitar per la 7a plaça al Mundial. I més hoquei, més de 1.000 persones han participat en la 6a edició del torneig de hoquei solidari que s'ha celebrat al Club Egara. Una jornada esportiva, però sobretot solidària, que ha servit per recaptar més de 35.000 euros que es repartiran entre 4 organitzacions sense ànim de lucre. Creu Roja, l'Esplai i la Fàbrica de Can Tosell, l'associació T'acollim, t'escoltem
i l'associació Gent Solidària. L'hoquei Agarenc ha unit esforços aquest dissabte en la 6a edició del torneig Hockey Solidari. Es tracta d'una iniciativa dels 4 clubs d'hoquei de la ciutat, Egara, Atlètic, Club Deportiu Terrassa i Natació Línia 22, per finançar projectes d'entitats d'àmbit local i que tenen els joves com a principals destinataris. Les instal·lacions del Club Egara han acollit aquest torneig que no ha parat de créixer any rere any. Bàsicament l'objectiu principal és recaptar diners per destinar-los a uns projectes solidaris amb unes característiques particulars, i és que han de ser de Terrassa i destinat a nens. I el torneig en si és un dia a l'any, normalment cap a principis de juny, i amb diferents esports aconseguim recaptar el màxim de diners possibles. Els dos primers anys vam treballar en països del tercer món, per nens del tercer món, i a partir del tercer any ja vam començar a treballar per projectes locals, perquè aquí a Terrassa vam veure que eren anys dolents degut a la crisi, hi havia molta manca de recursos, i vam començar a treballar per projectes de Terrassa. Al llarg del matí hi ha hagut tennis, pàdel, BTT, spinning o bicicletada, entre d'altres. Totes aquestes activitats s'han congregat nombroses persones amb la intenció de contribuir econòmicament. I és que per un dia l'esport només ha estat una excusa. Serveix també per jugar amb aquells companys que no jugues durant l'any, que jugues contra ells, i avui és com per unir-te una mica amb ells, amb companys de línia, el Terrassa, de l'Atlètic i d'alt, i molts també, com jugadors que no juguen mai o que juguen en altres categories, doncs poder jugar amb ells en un dia com avui, i a part veure l'ambient, que es veu que és des de nens més petits fins a grans, a BTT, a córrer, tot, doncs està molt bé. L'Associació Educativa Can Palet, el grup de colònies Can Anglada, Creu Roja, l'Associació Gent Solidària o l'Esplai i la Fàbrica de Can Tossell són les entitats destinatàries. Des d'aquestes mateixes entitats posen en valor la importància d'actes solidaris com aquest per ajudar a tirar endavant els seus projectes. Nosaltres ara mateix estem en una situació crítica per motius econòmics i som molt poc personal per tota la demanda que tenim. Llavors, dies com avui que reconeixin la nostra feina, doncs és important. En aquesta 6a edició s'han superat les 3.000 persones que van participar-hi l'any passat. I de l'hoquei al futbol, continuen les reunions del Terrassa Futbol Club amb els jugadors de la plantilla, i mica en mica es confirma la intenció de la secretaria tècnica i del nou entrenador David Pirri de comptar amb el bloc de jugadors d'aquesta temporada. El següent en arribar a un principi d'acord és amb el defensa Pere Sagarra, i tot sembla indicar que el lateral Oriol Dot podria seguir els mateixos passos si no arriba cap proposta de segona divisió B. Amb Sagarra ja són 10 els futbolistes que s'han compromès per a la propera temporada. El Terrassa es reunirà demà amb Carles Montoro i Edile. Amb el davanter, el club té signat un any més de contracte i l'objectiu és que continuï, així com d'altres jugadors amb pes dins el vestidor, com Jaime, Batanero, Sergi Pérez o Pedro García. I no deixem el futbol perquè s'han produït canvis en les files del primer equip juvenil de la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa. Si la setmana passada avançàvem que el club havia confirmat la continuïtat del tècnic Oliver Vallabriga, i de fet informàvem dels primers fitxatges, aquest dissabte el Jabaquí ha assenyalat en un comunicat de premsa que el tècnic de Rubí deixa l'entitat per dirigir la propera temporada l'equip juvenil de la Unió Esportiva Cornellà. Es posa així punt final a 11 anys de Vallabriga dins el club agarenc. L'acompanyaran en aquesta nova etapa el Cornellà, el seu segon, a la banqueta, Dani Granado. I el tenista aragonès Carlos Pina s'ha adjudicat l'edició número 24 del Campionat de Catalunya Open de tenis en cadira de rodes. Pina ha derrotat en la final el jugador de l'Atlètic Jordi Ros per un doble 6-4. De fet, Carlos Pina ha estat el veritable dominador del torneig i no ha perdut cap set. Carlos Pina s'ha adjudicat el 24è Campionat de Catalunya Open de tenis en cadira de rodes, organitzat a les instal·lacions de l'Atlètic després de derrotar Jordi Ros per un doble 6-4 en la final disputada aquest diumenge. Així doncs, el tenista aragonès es treu l'espina que tenia clavada de l'any passat, quan va acabar subcampió de la competició. Pina ha estat l'autèntic dominador del torneig, ja que no ha cedit cap set. En primera ronda es desfeia de Jaume Nadal per 6-1 i 6-0, mentre que en semifinals superava Jordi Torné per 6-1 i 6-2. En el darrer partit, però, Pina ha hagut d'esforçar-se per derrotar el jugador de l'Atlètic, que també ha fet un extraordinari torneig. He empezado el primer set con 3-0 abajo, he ido remontando y he ganado 6-4.
Y en el segundo igual, se ha puesto 3-0, he empezado otra vez, ya me he puesto 3-3, 4-3. Y ya, pues bueno, he sacado para con 5-3 para ganar el partido, bueno, y me ha metido 4 restos seguidos y me ha ganado el juego. Y luego le he podido romper a su servicio y bueno, he ganado 6-4. Sí, al final no ha pogut ser. Carlos ha jugat molt bé. A mi m'hagués agradat molt guanyar aquest any, perquè em sembla que vaig guanyar la primera edició fa 24 anys i bueno, no ha pogut ser, però bueno, suposo que l'any que ve doncs, intentaran guanyar el 25. Molt content, molt satisfet amb el tema del club doncs, que ens va prestar les instal·lacions un cop més. Un nivell molt, molt equilibrat i llàstima doncs, que el jugador local d'aquí de l'Atlètic, en Jordi, s'ha doncs, lesionat una miqueta i no ha pogut emportar-se la d'individual. No? Pina i Ros s'han proclamat campions de Catalunya de dobles després de derrotar la parella formada per José Coronado i Víctor Marcén en 3 sets, 4-6, 7-6 i 10-5. Coronado ha estat el vencedor de la final de consolació del quadre individual en superar Francesc Prat per 6-1 i 6-0. Els castellers i els minyons de Terrassa s'han afegit aquest diumenge als catalans Want to Vote, els catalans volem votar. L'acció organitzada per Òmnium Cultural ha exhibit un dels elements de la cultura a més a projecció i declarats patrimoni immaterial de la humanitat per la UNESCO per internacionalitzar el procés sobiranista. Els castellers i els minyons de Terrassa s'han sumat aquest diumenge a l'acció Catalans Want to Vote. Més de 5.000 persones han alçat castells humans de forma simultània en 8 capitals europees i en moltes altres poblacions. El motiu, dir al món que els catalans volen decidir lliurement el seu futur el proper 9 de novembre. A les 12 del migdia, hora catalana, més de 70 colles castelleres han desplegat pancartes amb un lema directe i clar. Els catalans volen votar. L'acció organitzada per Òmnium Cultural ha consistit en exhibir un dels elements de la cultura catalana amb més projecció i declarats patrimoni material de la humanitat per la UNESCO, amb l'objectiu d'internacionalitzar el procés sobiranista de Catalunya. Els minyons han aixecat castells a la plaça Sant Jaume de la capital catalana, acompanyats pels castellers de Sabadell i els castellers de Barcelona. Els Malva han descarregat un 5 de 8 a la primera ronda. A la segona han aixecat el tercer 3 de 9 en folre de la temporada per després plantar un 2 de 8 en folre. Els minyons han acabat l'actuació descarregant un pilar de 6. Per la seva banda, els castellers de Terrassa han participat a la diada local dels Segals d'Osona, acompanyats a plaça també pels Marrecs de Salt i els Moixiganguers d'Igualada. Els Blau Turquès han descarregat un 5 de 7 a la primera ronda. Han seguit l'actuació plantant un 4 de 7 amb l'agulla, a la tercera ronda han aixecat un 4 de 7 i han finalitzat l'actuació amb un pilar de 5. Terrassa s'ha adherit al Simfònic, al Festival de Concerts Simultanis, una diada amb 130 concerts a la mateixa hora i gratuïts a 130 punts de Catalunya i Balears. Tots els estils musicals han estat presents amb la presència de 7.000 estudiants d'escoles de música. Terrassa s'ha sumat aquest dissabte a la quarta edició del Simfònic, el Festival de Concerts Simultanis. Una diada amb 130 concerts a la mateixa hora i gratuïts a 130 racons emblemàtics de Catalunya i Balears. En total, uns 7.000 estudiants d'escoles de música hi han participat. Tots els estils musicals hi han estat presents. El projecte ha estat organitzat per l'Associació Cultural Secrets Barcelona amb l'objectiu de mostrar la tasca que venen desenvolupant les escoles de música, aconseguint que els joves músics siguin els autèntics protagonistes. Oferir el que perseguim, és a dir, aprendre música i compartir-la, que és la finalitat de l'escola. És un llenguatge i el que necessitem és parlar-lo i explicar-lo als altres. Gràcies a aquesta iniciativa de Simfònic és una oportunitat més per fer-ho, no? Terrassa, juntament amb Barcelona, Figueres, Girona, Lleida i Reus, ha estat una de les 6 ciutats catalanes que hi han participat. A Eivissa, Mallorca i Menorca també s'han sumat a aquesta iniciativa des de les Balears. Per al director de l'Aula de Música de Terrassa, Moisès Soler, això demostra la potencialitat musical de la ciutat. A Terrassa ja tenim molts events musicals durant l'any, no cal dir la Jascava, que és molt coneguda, i tenim moltes sortides en l'escola de més hi participem. Avui és un dels dies que hi ha més moviment justament a Terrassa, hi ha 7 llocs. A la ciutat hi ha hagut concerts de l'ESMUT, el Centre d'Estudis Musicals Alícia, l'Escola de Música Cromàtica, l'Aula de Música de Terrassa, l'Escola de Música de Rubí Pere Borés, l'Escola de Música E8, el Conservatori de Terrassa i el SEM. I hem d'acabar dient que la nostra ciutat acollirà la 28a Diada de la Puntaire 2015, la gran trobada anual de puntaires de Catalunya.
i de nosaltres passarà a Ripoll el 2016. Diumenge, la capital de la Garrotxa va ser la seu de la Diada Puntaire. Van assistir-hi més de 1.700 puntaires de 147 entitats de Catalunya, Espanya i França. L'Associació Catalana de Puntaires ha volgut entrar al rècord Guinness del món fent la punta de coixí més llarga del món. De moment han assolit un total de 969 metres i pretenen que arribi al quilòmetre. En el marc de la trobada, l'associació ha lliurat a la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, un tapís inèdit realitzat amb boixets i punta moderna en commemoració del tricentenari. I amb aquestes imatges de les puntaires tanquem edició. Fins aquí les notícies a Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la seva atenció. Recordin que poden seguir informats a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal, a la 95.2 Ràdio i també per internet, al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.